Breaking news. Are you being outsmarted by a rat? Don't feel too bad, because they are smart. Rats aren't only smart, they're also kind to each other. Rats can learn and adapt about 10 times quicker than us as humans. Rats have been known to share food with other rats and have even been known to figure out how to open another rat's cage to set them free. Hola a tots i a totes i benvinguts i benvingudes a Literrates, un podcast on el periodisme també és literatura. Avui m'acompanya, com sempre, la Verónica Ridolfo Bisatti. Hola a todos. I jo sóc la Mariana Jerez i nosaltres som Casi Periodistes. I avui, primer de tot, saber que aquest és un petit episodi una mica diferent perquè el tema d'avui és còmics i novel·les gràfiques per no deprimir-te quan el món està fet un desastre. O sea, para cada dia. Sí. O sea, para cada dia. Últimament hi ha hagut molts desastres i, de fet, va sortir un informe de Reuters, que és, per qui no ho sàpiga, és una agència periodística, que informava sobre que el 2025 la principal raó per la que la gent no consumia notícies era justament perquè els feia sentir malament. I és important que no deixem, que l'apatia i la tristesa ens consumeixin, però que siguem sensats i ens informem. I com es pot fer això? Perquè com a periodistes, que vulguis o no, veiem cada dia de tot. De todos. I sempre estem com atents i informats. Com podem mantenir aquesta salut mental? Doncs tenint moments de buit i tenir connexió amb una mica d'esperança, no? De dir... Vale, i aquest lloc moltes vegades està en la literatura, tot i que a vegades vens a treballar, estàs cansat i un llibre potser no és el millor que pots llegir, estàs cansat, et fa mala vista... Sí. I llavors és quan apareixen les novel·les gràfiques. Còmics, mangas, webtoons, una mica de tot, no? Manhua, tot. I avui parlarem una mica d'això. Estupendo. Digue'm, Verónica, tu quina experiència tens amb novel·les gràfiques, manga i similars? A ver, yo más que manga suelo consumir anime. Sí que lo que me ha pasado a mi experiencia es lo que tú dices precisamente, que los mangas que yo sí que llego a consumir son momentos de mi vida que al igual quería desconectar, pero no tenía las energías o ni el contexto para ponerme a leer, yo qué sé, Dostoyevsky. Entonces, ¿Segueixes llegint els hermanos cada... Sí, porque no sé claro, de medio estoy leyendo otras cosas, sí, pero voy avanzando. No sé quan sortirà aquest episodi, però potser ja s'haurà acabat el llibre, que va a salir un... No, imposible, me faltan 500 páginas, pero... Pero quién sabe, pero yo os prometo que algún día me escucharéis decir acabé Los Hermanos Karamazov. I faràs un episodi explicant-nos de què va. 1 hora y 30... No, es broma. No, sisplau. Porque al igual te entusiasma. Pero en todo caso, mi experiencia fue precisamente esta, que son contextos en los que yo, incluso la atención que yo pudiera prestarle a lo que estaba leyendo no era 100%, no era 100%. Y debo decir que ayuda mucho a desconectar, si la historia está bien hecha te quedas ahí atrapado y sí que es una forma de relajarte dentro del mundo caótico e hiperestimulado en el que estamos. Y como que para mí es contra la estimulación constante. Yo, manga, que es un tipo de lectura más ágil en cierto sentido. Sí. Y ayuda muchísimo. Y mi experiencia es, veo un anime, primera temporada, 13 capítulos, Dios mío, no me van a sacar otra temporada. Pero ahora voy a ser feliz porque uno de los mangas... Yona, Katsuki no Yona. Esa es exactamente lo que me pasó. Recomendadísimo para quien no... Akatsuki no Yona o Yona of the Dawn o Yona del Amanecer. Yona, Princesa del Amanecer. Eso. Y claro, ¿qué pasa? En su momento sacaron solo una temporada y yo dije, no puede ser esto. Y entonces, este es literalmente el primer manga que yo me leí. ¿Y tú no has visto Los cuentos de la apotecaria? Me lo has recomendado. Si t'agrada Yona, t'encantarà. Però sí, jo justament aquest no me'l vaig llegir perquè tenia molta fe en una segona temporada. Y yo tuve fe limitada, pero como me gustó muchísimo la historia y dije, no puedo esperar. Y ahora al fin, 10 años después, no, ¿cuántos? Más que 10 años. Molts, han más passat que molts 10 años anys. después, o sea, es como Titanic, me siento como han pasado... It's been 80 years. Yo así, van a sacar la segunda temporada ya. Pero sí, para mí han sido como momentos de desconexión y momentos que yo no tenía la cabeza hecha un bombo. Y no es que no quería leer, pero necesitaba leer algo. Sí.
comfort, como envolvente, como, bueno, todo está bien, tranquila, no importa que estés con la cabeza Sí. en lío, me siento aquí y adelante. Sí, jo 100% al tren. O sigui, he llegit a casa, sobretot webtoons i tal, però al tren, quan estàs que ja no pots més, que no pots aguantar el viatge. Abans veia sèries, a vegades veig sèries, però a vegades les sèries també són en plan, pues mira, és que ara mateix no estic connectant. I en canvi, no sé per què, els mangas i els còmics i els webtoons, com que si estan bé, m'absorbeixen. Sí, I l'art i tot, i els personatges, si están bien, me absorben. Y estoy, de hecho, es que acabo de caer en cuenta que, bueno, yo estuve a Italia. Esto lo habréis escuchado en un capítulo. Sí, anem una mica fora de temps, perquè aquest és un episodi Pero pregravat. tengo en la mochila, porque acabo de caer mientras lo decía, un tomo de manga sobre Sanji. Como que lo he hecho todo mismo. Es que no lo voy a sacar, la mochila está muy lejos, pero acabo de pensar que justo estos días estoy muerta, o sea, estoy cansadísima, que no puedo más con la Estem vida. a les últimes. Estoy como en la modalidad reposo del móvil ahora mismo, cuando tienes poca batería. Sí, lo de ¿quieres la batería Saving Ultra no sé qué? Yo soy Això. Saving Ultra la mateix y justamente hoy tendré que volver a casa pillando el bus. Que lo pillaré en la hora de punta, así que creo que estaré 60 horas en el bus, llegaré con jet lag a mi casa. Y lo que tengo en la mochila para leer es justamente este tomo. Sí, sí, sí. Y me va a salvar la vida, porque no estoy literalmente... Para quien va a ver el vídeo, Mariona me está viendo la cara y ha hablado conmigo, es como que... Sí, estem les dues en un estat Estamos en la molt zona. dur, molt dur. De fet, jo també justament perquè estic portant moltes coses a la vegada i estic molt estressada i molt cansada, vaig començar-me literalment, o sigui, estic parlant de fa 2 dies, és muy literal. en el viatge que vaig fer d'anada i tornada de Madrid, pues, a la tornada de Sants, perquè em va deixar el tren a les 10 de la nit i jo vaig haver de tornar des de Sants en tren, pues a la tornada deia, no puc més, no vull veure una sèrie, no vull veure una pel·lícula, no vull llegir, i em vaig començar un manga i em vaig acabar el tomo 24 hores després i el segon 24 hores després, o sigui, de tant tren que estic agafant i de com me'l vaig llegint en plan ta. Ah, y ojo, como dato, y al igual puede servir, para alguien que se muda a Cataluña y quiera aprender catalán, yo recomiendo leer manga en catalán. Hi ha manga en català? Ara cada cop més? Sí, yo hi ha alguns, o sigui... Haikyuu està en català? El de la Windbreaker, que era una saga que, bueno, han sacado una temporada, me parece, y yo lo tengo en catalán. Y es como, yo creo que para quien quiera aprender la lengua ayuda mucho, porque como también hay imágenes, Sí. o sea, yo lo recomiendo 100%, porque no se os va a hacer tampoco pesado, o sea, no vais a empezar a saco ver 0 dólares, bueno, si queréis, Bueno, si voleu, os escolta. lo recomiendo, muy buena autora, es un poco depresiva, pero muy buena autora, evidentemente por el contexto Sí. en el que estamos, en el que estuvo ella. Pero yo sí que lo recomiendo mucho también de esta forma, o sea, tiene doble Sí, no, función. jo tinc manhua, que és el còmic o el manga xinès, i els tinc en xinès, que me'ls vaig comprar a Xina, justament per això. Perquè És verdad, me ensenyaste, sí. Em vull enfrontar a això, però encara no els he començat, perquè és com... són, a més d'una època com antiga, i és com un... No entendré res. Llavors, no em vull deprimir. També estic en un període d'exàmens de xinès, llavors també estic estressadíssima per això i no... Hombre, el examen trae, llévalo, lo pones en la mesa como, Sí, mira, profesora, mira, xinès antic. Pobra, la meva profe em diria... Molt trist. Però com es diu començar una reunió en xinès? I jo... Bueno, pero no había reuniones en la época Edo, ¿no? ¿Sabes? No es diu Edo, però vale. Es el japonés. Edo es japonés. El japonés, chavales. Aquí Es que yo sería en chinés no sé. la época de los 3 reinos o cosas así. Anyways, Como podéis ver, yo no tengo conocimiento de chino, estoy vinculada más al mundo japonés y dije, vamos a decir la Edad Media para quedar bien, pero claro, luego me di cuenta que estamos hablando de chinos. sí, bueno, allà van més per dinasties. Anyways, i avui, com que estem parlant d'això, de novel·les gràfiques per superar i per refugiar-se mentre el món se'n va una mica a la merda, Correcte. que ho estava evitant dir, però ja he dit, mira, saps què? 2026 ha començat massa fort. No, es que es el término, no hay otro concepto que mejor Sí. exprese cómo está yendo el mundo. Así que... Jo parlaré de 3 que crec que són una mica, pues, potser no es coneixen tant o potser són pel gust de tots i, bueno, el primer sí que es coneix més, que ja començaré potser pel que és més popular i més, per dir-ho així, menys independent, que es diu Wayne Family Adventures. Batman Wayne Family Adventures. I és... A veure, la història és curiosa, ¿vale? Tothom coneix Batman? A ver, sí, probablemente. Superherois de DC en general, i dins de Batman, Batman té com una família de superherois,
que això no ho coneix tanta gent, però són com col·laboradors seus que potser han sigut antics Robins, no? Ajudants seus que han crescut, o bàsicament són això. Després hi ha altra gent que potser ha acollit d'altres formes. Bueno, hi ha com tot de gent relacionada amb Batman que formen com una família, Vale. que és la família de la Bat Family, no? Bat Family. I és molt popular, no?, en el que és el fandom, de fer còmics sobre aquesta família i sobre la relació entre els germans i amb Batman i tot això, i amb el Butler, amb l'Alfred. I va haver un moment on Webtoon va decidir com col·laborar amb aquests artistes i crear una versió, com per dir-ho així, canon, d'aquestes aventures de la família de Batman. I ho van publicar, és propietat de DC, però... És canònico, entonces. És canònic-ish, perquè, a veure, els còmics és una mica cadascú fa el que li dóna la gana. O sigui, tu tens còmics on de cop i volta Batman és un vampir, o còmics d'un altre món on Batman és un altre superheroi, o Batman és el seu pare, o... O sigui, hi ha multivers, hi ha moltes coses, o sigui, tothom pot fer el que li dóna la gana, i després hi ha eventos, o sigui, esdeveniments, on, per exemple, algú es torna boig, o algú mata algú, jo què sé, o sigui, van... És com cadascú té com una timeline diferent. I després, cada 2 per 3 fan com rewinds. En plan, tornen cap enrere i diuen pues tot el que havia passat no ha passat i fem una altra cosa. Ah, muy bien. Sí, el món dels còmics és molt lliure. Es muy libre, sí, esto es verdad, como Spider-Man y... Literalment és gent professional, per mi, escrivint fanfics. O sigui, perquè hi ha personatges i tot això, i després els escriptors fan fanfics d'aquests personatges com seguint el canon, si volen. I si no, O sea, hay pues mucha no. libertad de escritura. Llibertat realment no és que n'hi hagi tanta, però sí que... A ver, para crear la historia, evidentemente, Sí, dentro de després- la regla lo que es el universo, ¿sabes? Que lo tendré que justificar. Bueno, és més de entiendo que yo. l'empresa digui ok. Hombre, Llavors... sí. Pero claro, si Batman es un vampiro, yo creo que es bastante libertad si puedo hacer un Sí, Batman sí, vampiro. sí. Sí, perquè et diran que llavors no és part del canon, sinó que és un... Hombre, vamos a ver, Batman es ¿Qué? un murciélago. Bueno, no, és un tío ric. Lo sé, pero ¿cómo Pero- se viste de murciélago? Entonces, yo entiendo conceptualmente que alguien No me diga... confondre amb Man-Bat, que és un hombre murciélago, pues un villano, que és una fusió rara, un mutant entre home i... Él sí que es un... Es... Espera, que ara no em sortirà. Murciélago en català. Murciélago. Ratpenat. Ay, es verdad, Ratpanat, que Ratpanat. me llama muchísima gracia porque es el símbolo del equipo de Valencia. Y ¿Ah, supuso sí? que en Valencia es dirá... Sí. Ja li preguntaré a la meva amiga valenciana com es diu Ratpenat. Yo creo que en su momento lo busqué. A ver, no te voy a decir que eso es valenciano, pero seguramente ahora que me lo has dicho, yo Ratpanat me faría mucha gracia. Para aportar mi conocimiento en italiano, pipistrello. ¿Qué? Pipistrello. Y es que no se parece. A mí cuando me dijeron que el No. italiano, el catalán, el castellano, el portugués eran todos iguales, me dropearon la peor mentira, ¿sabes? Del mundo. I bueno, perquè vegis una mica, jo, si tinc ganes, editaré el vídeo de YouTube perquè es vegin imatges, però a la Verònica li ensenyaré una mica, aquesta no és... Bueno, a les veuràs tallades les imatges, però veus que Ai, són guapo. aquest tipus de disseny, i aquests són els diferents personatges, aquí et van ficant una mica com qui és qui, Robin. aquest és el meu personatge preferit, que és el Robin original. Es que Robin es dentro del universo DC es uno de mis personajes. Sí, però aquest és el primer. El primer Robin. El primer, que va estar al principi, però després va marxar i es va fer un altre superheroi que es diu Nightwing. Després aquell és el Robin actual, aquest que es veu de darrere, i aquí tens el segon Robin, i bueno, aquesta és una escena on estan entrenant al gimnàs de la mansió Batman, per dir-ho així. Aquest és el tercer Robin. Bueno, algun dia us parlaré tota la història de Robin. Hay un montón de Robins. Ah, sí. Sí. Perquè es van independitzant. I bueno, aquí ja... Sí, són escenes així com casuals de la vida diària. I per això jo crec que és molt bo. Es día a día, o sea, la trama Sí. es ellos en su día a día. No hi ha villanos, no hi ha Vale, drama, eso no te hi iba ha a res. preguntar. És el que en manga diríem slice of life, no? Del dia a dia. Va, el día a día, sí. Però és el dia a dia de la família Batman. I pues això, Entonces tiene una parte de comedia. és comèdia pura. O sigui, no és res més que comèdia i dia a dia i situacions com molt nice, no? Lleugeres. Lleugeres, sí. I aquesta és la primera recomanació, sobretot... A veure, no t'han de ni agradar els superherois, però si t'agraden, doncs millor, no? Si coneixes qui és... No, porque estarás en un universo comfort, si los Sí. conoces. I si no els coneixes, jo crec que la família Batman va com a part i a més et diuen qui és qui, no? I simplement és com un show de gent que són superherois i que viuen a la mateixa casa, imagina't-ho així. O sea, Saps? podrías En plan, ja empezarlo està. sin tener ningún conocimiento sobre Batman. básicamente. No, i amb que busquis a Google el que no entenguis, ja està.
I, bueno, per això el recomano. Està a Webtoon. Webtoon és una aplicació, per qui no ho sàpiga, ja un dia faré un programa només d'això, però és una aplicació on es llegeixen els còmics de forma vertical. Sí, són com una gran tira vertical i vas baixant. Ah, sí. Que això és la diferència. Jo en aquest cas les captures que tinc són horitzontals, o sigui, per això es veuen una mica rares, però bueno. I d'aquí saltem a un manga que es diu... Espera't, el llegiré en anglès i després el traduiré. The guy she was interested in wasn't a guy at all. Que significa el noi que a ella li interessava no era un noi. I bàsicament això, o sigui, és molt self-explanatory, que significa que s'autoexplica. I bueno, primer de tot és independent, per dir-ho així. Va començar amb una autora, per dir-ho així, que ho penjava lliurement, petits fragments de la seva historieta, i es va fer molt popular, i d'aquí va sortir el llibre, per dir-ho així, els volums d'aquest manga. I aquestes sí que tinc captures seleccionades, aquestes sí que es llegeix, en aquest cas és de dreta a esquerra. Isabel, la meva cara... Tiene muchas capturas, las estoy viendo con mis ojos. Sí, perquè les vaig voler agafar per poder-te ensenyar i després em vaig passar. I veus, és un tipus d'il·lustració molt bonica. El dibujo me gusta más a mí es más mi estilo. Sí, és un tipus de manga. A més, són com quasi... Cada capítol són com 4 pàgines. Ah, és muy cortito. Bueno, no és que sigui curt, és que com que van 4 a 4 cada capítol i dins un volum doncs, potser hi ha 38 capítols. Llavors, o sigui, realment, la història va progressant i tal, i la història són aquestes dues noies, de que, bueno, una noia entra a una botiga de CDs, és una noia, per dir-ho així, popular d'un institut, i una noia entra a la botiga de CDs i ella pues, va amb maquillatge i tal, no sé què, i entra a la botiga de CDs i demana per un CD de Nirvana, perquè a ella li agrada molt pues, la música així rock. I es troba amb el dependent, que va com amb una caputxa, va tot de negre, amb una mascareta, i pues, com que es queda com... Uau, li agafa... Flechazo. Sí, flechazo, exacte. I comença a anar pues, sempre que pot a la botiga, parlar amb el dependent, fins i tot arriben a donar-se el telèfon, però la realitat és que el dependent és la seva companya de classe. Ah, que no la reconoce. No la reconeix todo con perquè aquesta és la diferència. O sigui, ella a classe va amb el cabell suelto, no porta caputxa, no porta piercings, no es pinta les ungles, porta ulleres, i a més actua molt diferent. Perquè la gràcia és que, o sigui, quan està en el seu element, pues, està més còmoda. Més còmoda, sí. I igualment, ella, o sigui, és molt tímida, però això no treu que sigui també com una... O sigui, és suave, saps? En plan... Bueno, que bàsicament la noia aquesta li agrada al noi aquest que no és un noi. I bueno, pues, la història és una mica pues, com progressa a partir d'això. Jo, la veritat, només quan vaig començar a llegir-me aquest manga, només sabia que jo anava d'una noia que es pensa que una altra noia és un noi i ja està. Només sabia això. I la veritat és que està molt bé, els personatges són adorables, el dibuix és molt bonic. El dibujo merece mucho la pena, Sí. Yo aquí lo estoy viendo I s'ha traduït, o sigui, està aquí a Espanyeta. Està, crec, en castellà. Jo me l'estic llegint en anglès perquè sóc així de guai, tot i que és original japonès, és d'una autora que es diu Arai Sumiko. I bueno, una peculiaritat és que és blanc i negre, com els mangas, però també verd. O sigui, Sí, lo que estaba fijando es que tiene... Sí, es pinta el fons de verd. Guapo, sí. Porque le da un contraste guay. Sí. I els personatges són absolutament adorables i va una mica pues, també de música, no? Perquè és el que els uneix als dos personatges, que els agrada el mateix tipus de música, que com que connecten a partir d'això perquè no li agrada a la gent de la seva generació, no? Que està més escoltant K-pop i coses així. I deixo de parlar perquè és que m'està agradant molt, la veritat, ja vaig pel tercer volum, que és, crec... Bueno. El dibujo, de momento, yo me quedo con pero luego vamos a ver qué pasa. Sí. I després vull recomanar un altre webtoon. Vale. I de fet és que hi ha diversos webtoons que vull recomanar. Llavors et deixaré elegir entre aquests tres quin et crida més l'atenció. El que me crida más la atención, Sí. Lo siento mucho por lo que pasará más, pero es esto. Vale, Ghost Lights. Vale, aquest no està acabat, està en progrés, però és un webtoon. No et sé dir com explicar-ho, vale? Però és una història LGTB de fantasia. Vale? És un realisme fantàstic així raro. Anem a dir, va d'un xavalín que és... O sigui, vale, a veure, com ho explico?
Són dos xavalins que són com reencarnacions d'esperits naturals, ¿vale? Ok. I que no ho saben. Oh, ostres. I és una mica doncs, la ruta cap a descobrir qui són realment, no? D'aquest esperit natural, no? I de fet comença amb que s'inunda l'habitació del protagonista misteriosament. I acaba, el protagonista doncs, és més petit que l'altre, es porten com un parell d'anys, i han crescut junts, però com a germans i tal, però s'acaben enamorant, bla, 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 bla. És una història així. La veritat, té parts i parts, però és en si lleugera, o sigui, i la il·lustració és molt maca i millora, perquè al principi sempre és com que els artistes van millorant. També s'ha de dir webtoon normalment és amb color, que pots veure que és amb color, sí. I hi ha un treball de color molt, molt maco amb tots els colors. Hi ha una paleta concreta que van utilitzant, que és vermells, blaus, blancs... Sí, tonos fríos. Aquest sí que potser és més sèrio que els que donen... Sí, esto iba a decir, es un poco más... Però tampoc molt. O sigui, el drama és un drama limitadito, per dir-ho així. O sigui, hi ha un drama, però... o sigui, és per si vols alguna cosa més argument. O sigui, amb més argument, els altres dos són més de... Més soft. Sí, més de cada dia, no? El primer ni té argument, el segon té una mica d'argument. El primer no té argument, el segon té una mica d'argument i aquest és una mica com el punt mig, no? El podio, 1, 2, 3. Bueno, tampoc em podi, perquè a mi la veritat m'està agradant molt perquè sí que té una mica d'argument el de la noia que es pensa que la noia és un noi. Hòstia, a mi el dibujo me ha... Està molt guai. Està guapísimo. I a mi es llegeix molt bé. Llegeix molt, molt bé. Marina viene aquí dándome faena, ¿sabes? Tengo que decir que yo, el de Batman, para mí es el... Sí, está muy out. O sigui, és... Es out de mi... Pero es out de mi mundo, ¿sabes? Y yo tampoco soy la fan número 1 de los superhéroes, ¿sabes? Aquí, ¿sabes? No. Sí. No? I és normal, o sigui, hi ha per tothom. O sigui, jo... Pero claro, hay para gusto colores. Sí, tu entres a Webtoon... colores. Tu entres a Webtoon i hi ha de tot. O sigui, jo me'n recordo de llegir-me una, així per comentar, que era d'una princesa i un príncep que eren millors amics i eren els dos, en plan, estaven interessats en altra gent. I era això, ja està. En plan, i es deia Royal Homosexuals, o alguna així. Era molt divertit, perquè els dos, o sigui, la noia estava interessada en una noia del servei i el noi estava interessat en un noi de la cavalleria. I era això, ja està. No hi havia res més. I hi ha molts tipus de webtoons i, bueno, de mangas també, tot i que de mangas per mi sempre m'ha costat més. Pero... El manga, en general. Bueno, és que estan molt tipificats. Sí, es verdad que hay más... I és com... A mi el que m'agrada em costa trobar-lo, perquè sí que m'estic llegint un The Grey Man, Pandora Hearts, tot això, no els coneix ni sa mare, perdó, no els coneix ningú. ¡Se le ha ido! Yo sí que lo conozco porque conozco a Mariona. Sí. O sea, iba a decirme guay, pero no. Sí, però, per exemple, pues, molta gent llegeix One Piece i Haikyuu. A ver, a mí lo que me pasa es que los animes de acción en sí, así, One Piece lo voy a incluir en esto, me cuesta leerlo a manga. Aunque creo que One Piece, yo algún día llegaré aquí y te diré, lo estoy leyendo porque el trato de Sanji hecho por Toei Animation me desquicia y me ha dejado imposible, me deja con la imposibilidad de seguir el anime. Estoy muy enfadada, señores del público. Pero yo manga normalmente busco, aparte de Akatsuki no Yona, que ha sido un caso específico, sí que he leído como shoujo. Como, bueno, a Honor Ride o algo así. Sí, jo també l'he llegit. Pues lo leí todo, sencer. ¿no? Claro. Que, bueno, traduccions. Shoujo significa un tipus de manga, shoujo significa noia, i si és un tipus de manga on la protagonista és noia i pues, va enfocada a un públic femení. Llavors, a Japó tenen molt tipificat perquè tenen revistes pues, que estan dedicades al josei, que és pues, per dones, o sigui, a un públic de dones, per dir-ho així, pues, jove adult i adult. Després tenim el shoujo, que és noies pues, més adolescents, més juvenil, i el shonen, que és el mateix per nois, que és més d'acció, és un One Piece, un Boku no Hero, tot això pues, és un shonen, i després pues, hi ha diferents tipus de manga, no? També, cadascú té com una mica la seva categoria, però els grans són aquests, no? En plan, el shonen, Shonen Jump, de fet, és el nom de la revista on es publiquen els més importants, One Piece i tal, i, bueno, pues, això és una mica explicació. I a Oharu no Ride va començar com a manga, té una adaptació anime, i és una història pues, d'amor adolescent i tal, i que, bueno, l'altre dia vaig estar intentant tornar a veure l'anime i no, em vaig quedar a la meitat, tio. Per què? La vida, honestament. Jo quería, pero no... Ja...
És que ja em vaig llegir el manga i ja hi havia una de les coses que passaven que em molestava i quan vaig recordar què passava vaig dir no vull tornar a passar per això. Sí, creo que, no sé si es lo mismo, pero hay una cosa que a mí Sí, también. el personatge amb el... com la tercera paella, anem a dir això. Sí. Sí. Pues sí. I bueno, fins aquí una mica recomanacions per suportar o sobreviure En un mundo hostil. Sí, en un món En un hostil. mundo hostil. Sí, còmics per un món hostil. Cómics. I acabarem amb una cita, com sempre, del nostre filòsof contemporani preferit, M. Rajoy, que diu... Com he fet jo? Perdó, m'estic autodefinint amb aquesta cita. Los catalanes hacen cosas. Jo sóc catalana, per cert. I fa coses. I faig coses. Jo no veu cap contradicció. I faig coses. Aparentment, llegir manga en els viatges de tren quan estic estressada. Por ejemplo. I fins aquí el nostre episodi. Com sempre, ens podeu trobar a Instagram, Spotify, YouTube. Pugem els vídeos a YouTube, els programes sencers a Spotify, també a YouTube, però en vídeo. I ens podeu contactar a través d'Instagram, e-mail, també tenim TikTok a vegades. A veure. I sempre estem encantats d'escoltar-vos i d'escoltar la vostra opinió per on sigui. I bueno, fins aquí el nostre programa. Un plaer. Hasta la próxima. Fins la pròxima. Ciao.